Benvingudes i benvingudes de nou al meu canal. DreamWorks, fundada per Steven Spielberg, ha rivalitzat amb Disney i Pixar en pel·lícules memorables i d'altres controvertides. És el meu tercer estudi preferit d'animació. Avui us porto el meu rànquing personal amb les 10 pel·lícules de DreamWorks que més m'han agradat i que segurament coneixereu. Com sempre, podeu compartir la vostra opinió a la caixeta de comentaris. I per tant, sense més demora, podem començar. En el número 10 tenim l'Espantataurons. L'Espantataurons ocupa aquest lloc en el meu rànquing perquè, tot i no ser una obra mestra, em va encantar quan la vaig veure al cinema. Els seus colors vius i l'ambientació marina em van captivar. De petit em feia molt riure. Avui dia, algunes parts són pesades, però li tinc una estima especial. En el número 9 tenim Madagascar. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it. She like to move it, move it. He like to move it. Madagascar ocupa aquest lloc pel record especial de veure la primera pel·lícula ambientada en el meu país d'origen. Tot i ser la més fluixa de la saga, la combinació de Nova York a l'inici i la meva illa em va captivar. La banda sonora de Hans Zimmer i I Like to Move It la fan inolvidable. En el número 8 tenim Kung Fu Panda. Kung Fu Panda és una pel·lícula que vaig ignorar al principi, però que em va fascinar quan finalment la vaig veure. Amb una història inspirada en llegendes orientals i protagonitzada per animals del zodíac xinès, destaca pel seu estil narratiu i la banda sonora impressionant de Hans Zimmer, especialment pel tema Duckway. A més d'entretenir, inspira a superar els propis límits, fent-la memorable i mereixedora d'aquest lloc al rànquing. En el número 7 tenim Shrek. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Shrek va demostrar que Pixar i Disney no eren els únics capaços de crear grans obres d'animació. Amb el seu humor satíric i un estil innovador, va trencar els esquemes dels contes clàssics presentant un ogre com a heroi. Tot i que de petit no m'agradava pel seu to burlesc, ara l'aprecio molt més. Però altres pel·lícules m'han impactat més profundament i per això ocupa aquesta posició. En el número 6 tenim El príncep d'Egipte. El príncep d'Egipte em va impactar profundament de petit per les seves escenes impactants com la de les plagues. Ara, com a adult, valoro la seva qualitat excepcional com una de les millors adaptacions de la història de Moisès. Amb animació tradicional magistral i una banda sonora esplèndida de Hans Zimmer i una ambientació fascinant, és una obra única. Tot i així, ocupa aquest lloc pel record intens i aclaparador que em va deixar des que era petit. I ja som a la meitat del vídeo. Què us han semblat les pel·lícules que portem fins ara? Esteu d'acord? Com sempre, podeu posar les vostres opinions a la caixeta de comentaris. I, continuant en el número 5, tenim Shrek 2. Take your clothes off and go dancing in the rain. She makes you live her crazy life, but she'll take away your pain. Shrek 2 és una de les millors seqüeles que he vist i em va sorprendre en superar la primera entrega. Amb un estil narratiu renovat, referències a la cultura pop i el personatge icònic de la fada madrina és divertida per a totes les edats. Tot i no tenir defectes clars, altres pel·lícules m'han deixat una empremta emocional més profunda, situant-la en aquesta posició.
En el número 4 tenim Monstres contra alienígenes. Please, just leave me alone. No! Aquesta pel·lícula ocupa aquest lloc pel seu encant únic i el record personal que em desperta. Tot i no destacar per la seva narrativa ni animació, és una de les pel·lícules amb què més m'he rigut. Susan Murphy, o Gegant Nòrmica, em va captivar completament, marcant un moment especial en la meva vida. Aquesta connexió personal la fa mereixedora d'aquesta posició al rànquing. En el número 3 tenim Kung Fu Panda 2. Que és per mi la millor de la saga. Vaig veure-la al cinema amb molta emoció, ja que era el dia del meu sant. La seva ambientació em fascina, i Lord Chen, amb el seu pla maquiavèlic, és un antagonista molt més complex que Tai Lang. Amb un desenvolupament de personatges excel·lent, considero que és una autèntica obra mestra i mereix aquesta posició al rànquing. En el número 2 tenim Com ensinistrar el teu drac 2. Ocupa la segona posició perquè és una seqüela que supera la primera entrega amb un to més dramàtic i una posada en escena impressionant. L'antagonista complica la trama i la introducció de la mare d'Hippo enriqueix el desenvolupament del protagonista. A més, el roman entre Hippo i Astrid afegeix profunditat emocional. Aquesta combinació la fa una de les meves pel·lícules preferides. I finalment, en primera posició, tenim la meva pel·lícula preferida de DreamWorks i possiblement la meva pel·lícula preferida del gènere cinematogràfic en què està basada, i és Chicken Run. Chicken Run ocupa el primer lloc del rànquing perquè és la primera pel·lícula de DreamWorks que vaig veure i em va captivar des del primer moment. L'animació en stop motion, els personatges carismàtics i una història inspirada en la Gran Evasió la fan única. Els antagonistes, inspirats en oficials nazis, són memorables. Tot el que envolta aquesta pel·lícula m'encanta i encara confio que la propera pel·lícula de Wallace i Gromit mantinguin el nivell d'excel·lència d'aquest gènere. Espero que us hagi agradat el llistat de pel·lícules. Com en el vídeo de Disney, potser creo una secció amb més contingut d'estudis d'animació o no d'animació. Com sempre, compartiu la vostra opinió a la caixeta de comentaris. Doneu m'agrada i compartiu el vídeo. I ens veiem en el pròxim vídeo. Fins aviat!